Mig centenar de veïns de Sant Climent Sescebes han pintat de groc la cooperativa del poble. Des de les 9 del matí, petits i grans s'han posat en marxa per fer visible el seu compromís amb la consulta del 9 de novembre amb aquesta campanya per fer un país nou. El dissabte ja havien fet una primera capa de color blanc per preparar aquesta acció. Doncs hi ha participat al voltant d'unes 50 persones que van anant i vinguent, vull dir, perquè ja veieu que això és molt, molt actiu i molt participatiu. Encara no està acabada, no està acabada la pintada, sinó que continuarà durant tot el dia. Bé, la idea va sortir de la territorial de l'ANC d'aquí de Sant Climent, en col·laboració amb tota l'ANC, i la idea doncs, va ser molt maca de dir, bueno, pintem un edifici emblemàtic com és la cooperativa del poble, que hi varen posar-hi totes les facilitats per part de la Junta actual i tota la gent que hi està implicada, i ja veieu que ha sigut una idea que a més es veu de molt lluny i el simbolisme que té. La intenció és arrodonir aquesta tasca pintant una estelada en aquesta paret. Sí, m'han dit que sí, ara, vull dir, perquè anem fent, improvisant, i m'han dit que sí, que es vol pintar una estelada en el sector aquest d'aquí ara que estan acabant de pintar. És el punt final o la traca més important. Després de tot un matí de feina, els participants han celebrat un dinar popular. Les accions de l'ANC es multipliquen aquestes setmanes prèvies al 9N. El dissabte 1 de novembre, per exemple, es farà una giga arrossada a Boadella.